d'una vegada per totes. Després, doncs, si em permeteu, citaria Fons de la Vanguardia, que crec que és un diari que no és sospitós de ser independentista, i on hi diu que el Ministeri d'Economia, al període 2015-2018, ha fet una execució d'inversions a Catalunya del 66%, la quantitat o l'import. El percentatge no és baix, però a Madrid l'ha fet el 114%. Aquesta és la diferència que hi ha, doncs, amb la resta de l'Estat, o en aquest cas amb Madrid, de la Nacional 240, i parlem de desdoblament perquè això vol dir que no aïllem, doncs, els municipis que estan al voltant d'aquesta Nacional 240, i el 2021, si no m'equivoco, crec que hi ha previst l'alliberament de l'autopista. No sigui més formigó, més ferro, més asfalt, més que interrompre, més amiguets. Això ho dius tu? Sí. Solucions a llarg termini davant d'una emergència que tenim a dia d'avui, una centralitat, un punt negre a les 2.40, anem a doblar-hi el desviament, per a quan no? Desviament des de Borges, per a quan no? Les estructures, doncs, en la campanya electoral sí que és cert que ens trobem aquesta sensació de regerir. Hi ha el bloqueig en el qual ens anem a l'Universitat del Govern, també el Govern del Partit Popular, el Govern Socialista. Aquest bloqueig, acció política, doncs, ens porta a que una vegada rere l'altra, doncs, acabem parlant, doncs, de les necessitats i les urgències i seguretat vial en carretera, segurament. Des del Pirineu, que és una de les grans infraestructures que està pendent, la Nacional 260, el seguit de túnels que estan pendents, la Nacional 230 també, la famosa A14, que no hi ha manera, doncs, que faci una connexió amb seguretat entre Lleida i el Pirineu, i evidentment la Nacional 240. Amb Montjó, etcètera, la intermodalitat, la connexió d'autobusos, que també hi ha vinculada per l'estació, això és fonamental. I evidentment l'aposta per un accés universal al transport públic. Quan parlem d'equitat territorial, també parlem del transport públic, que doni vida en els pobles, en els petits municipis, que ara estan absolutament absents del seu tipus de transport públic, i això engreuja sobretot de la nostra infància i també de la gent gran que tenim en els pobles. Estem de sort perquè no som el timbre. Sí que jo no sé quin passi de timbre, no sé si és més agradable. La veritat és essencial per a qualsevol economia competitiva, les xarxes de transport, d'energia, de comunicació digital també. Les inversions en infraestructures han de ser sensates i assumibles. Despolititzar les polítiques d'infraestructures, millorar la transparència en els processos i que hi participin també les organitzacions empresarials. S'ha de racionalitzar, s'ha de conservar i s'ha de mantenir el que tenim en infraestructures, invertir tenint en compte sempre el tema de vertebració del territori i el retorn social i econòmic. A nivell... ...ho podrà utilitzar posteriorment. Per cert, que no els he presentat, no s'espantin, eh? Els nostres oients sí que han sentit la presentació de la presentació amb la sintonia. Dic perquè sí, no els he presentat. Jo torno a presentar perquè els nostres espectadors no saben, no coneixen les entitats, cosa que... Josep Canadell de Junts per Catalunya, Joan Moll de Govern, Maria Borrell de Ciutadans, Xavier Vic d'Esquerra, Montse Vinguer de Pressa, Francesc Gavell de la CUP, també del PP. De fet, ara serà el torn de Xavier Vic d'Esquerra, que tindrà 2 minuts per parlar. Nosaltres, quan parlem d'infraestructures o bàsicament de comunicació, que és important, parlem realment d'un model de vertebració del territori i, per tant, parlem d'un model de vertebració i cohesió del territori amb la funció de que tothom tingui les mateixes oportunitats de cara a qüestions laborals, de cara a qüestions de negoci, de cara a qüestions fins i tot de serveis, que pugui tenir accés als serveis. Per tant, per nosaltres és un tema de vertebració importantíssim i de cohesió mateixa del territori. De fet, el model actual de les grans infraestructures estatals es fan sempre en aquests moments partint d'una visió molt estatal, d'una visió molt radial, i per tant nosaltres en aquests moments creiem que hi ha d'haver un equilibri entre les necessitats. El govern de Pedro Sánchez ha aprovat mesures de quasi 160 milions d'euros per desplegament de la banda alta. La Diputació té un pla, que m'agradarà saber com està aquest pla, perquè a veure quan arriba el pla als municipis, amb infraestructures de telecomunicacions que potser quedaran obsoletes. Doncs parlant, és el torn de Francesc Gavalli. Sí, hola, molt bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per convidar-nos aquí. Som la novetat. Bé, jo bàsicament intentaré aclarar una mica un concepte de marc mental, però ja me'n vaig tranquil·lament. Nosaltres no ens presentem al Congrés, no ens presentem al Congrés per legitimar-lo com a espai ni per resoldre les coses, els problemes dels catalans i de les catalanes. Ens hi presentem per contribuir a que l'aparell de l'Estat es desbordi i es deslegitimi. Aquesta és la nostra contribució. Nosaltres no anem a fer canvis legislatius impossibles, no hi anem a fer. Nosaltres som aquí perquè, us ho diré clarament, ningú ens escolta. Som aquí perquè vivim sota l'empara d'un Parlament sobiranament escollit pels catalans i les catalanes que ha perdut, i amb això crec que coincidirem el 90% de la gent que som aquí, ha perdut tota la seva sobirania. Aquest no és ni el meu debat, ni és que ni ens interessa parlar d'això. Ho dic perquè en aquesta estructura de debat d'avui jo faré molt incís en que no anem a alliberar peatges, sinó que anem a alliberar presos i preses. I bàsicament
Ho dic per si després em repeteixo algun lluí. Francesc, que t'està repetint, doncs em repetiré fins que arribem al punt del procés en el qual intentaré repartir de la manera més ordenada possible a tots i totes els que avui som anexa a taula. Gràcies. No cal que repartis tant. Repartir arguments, volia dir. Volia dir repartir arguments, bàsicament, eh? Repartir arguments. Què vols de repartir? No, arguments. Ni tinc sobre... Només creus que tinc al teu costat i no sóc la que més rebo. Que tu estàs al meu costat i després sóc jo el que rebo. Doncs han sobrat 7 segons, però no són falsos, perquè tinc un programa que no fa treballs, que són el temps que ha estat sense la meta, per tant, s'ha agraït el temps a la Francesc Balaguer. És el torn de Dante Pérez. Bon dia, gràcies. Avui casualment som l'últim a intervenir sobre les infraestructures de la província de Lleida i ho agraeixo, no? Perquè la xarxa ferroviària de Rodalies. Perquè és imprescindible millorar les carreteres, especialment secundàries, moltes d'elles en mans de la Diputació i la Generalitat. I d'això no se'n parla, no? D'això se'n diu, disculpa, una aposta per l'ecologia i també per medi ambient. Jo ja estic al·lucinant bastant, ja us diré, clarament. O sigui, no cal apostar per millorar el transport públic, sinó cal apostar per millorar les carreteres. Però si també s'esmites una xarxa de rodalies a la província de Lleida, no té cap sentit. Perquè la meitat de la població de la província està a Lleida ciutat i la resta està dispersa. Ara parlem de despoblament rural. Una xarxa de rodalies a la província de Lleida, que té sentit és millorar les carreteres per connectar... O sigui, algú que vol vindre de Mollerussa... Els 230 municipis de la província de Lleida, de Mollerussa, de mil anys, a més, no sé, suposo que tens que m'apagar. Suposo que tens que m'apagar. Una cosa és dir... És una absurditat. Mirar les cares dels companys i companyes que estan en aquesta sala, tothom està al·lucinant. Senyor Itxia, vostè què concep? Una xarxa de rodalies aquí, a l'estil Barcelona, per connectar... El problema és que la xarxa la tenim, la xarxa de ferroviària la tenim, el problema és que la competència de l'Estat la té abandonada totalment. El que cal és competencialment que nosaltres passi i a partir d'aquí nosaltres creiem una xarxa de rodalies en qualitat. I aquí ve vostè, millorem les carreteres secundàries, la ciutat de Lleida, la Diputació i el Marge de la Generalitat, que són les que pitjor és. Li agrada molt a vostè conduir. Doncs sí, m'agrada conduir. Però... A banda d'això... És el final de l'avant d'avui. El senyor Dante Pérez li agrada conduir. 231 municipis a la província de Lleida. La més extensa, la més poblada. Aquí només... Òbviament s'ha de millorar. La política és una qüestió de prioritats. La política és qüestió de prioritats. I a Lleida, a la província, la prioritat de les cartes secundàries. En mans de la Diputació, en mans de la... 4 segons. Com vulgui fer? Ja ho he dit tot. Doncs el que fem ara és, en tot cas, el següent torn, que seria la rèplica d'aquest bloc, tenen un minut cadascú per parlar-ne, que és el cas de la Montse Penedet. Quan pugui saber com va aquest cronòmetre, serà fantàstic, perquè és el problema que tinc.